El ple de l'Espluga va servir per donar un pas definitiu cap a la creació d'11 habitatges socials a l'antiga caserna de la Guàrdia Civil. Es va aprovar per unanimitat a l'afraccionament del projecte en dos blocs per facilitar el finançament i la contractació, i es va aprovar també l'obertura del procés de licitació amb les noves bases. El projecte està pressupostat en 923.000 euros i gairebé en la seva totalitat es finançarà a través de subvencions. La Diputació hi aportarà més de 500.000 d'euros i la Generalitat 280.000. També s'espera una aportació de l'Institut Català de l'Energia, tenint en compte l'esforç en matèria de sostenibilitat que dibuixa el projecte. El govern espluguí s'ha esperat a poder lligar el finançament extern per tirar endavant el projecte, ja que no podia endeutar-se amb un crèdit.